patete, no ens adormim, eh? Ojo, que és petit! Ai. Vinga, va! Oh! Molt bé, Borja! Quasi entra, eh? A dalt, al travesser. Va, Mateu! Vinga, Mateu! Molt bé, Joan, vinga, Borja, vinga, eso es. Vinga, que és el moment. Passa-la! Ai! És igual, molt bé! Sigue-lo. Vinga, vinga, Mateu, que va. No la perdis! Va, Mateu! Eso es, Joan. Com se diuen aquells peixos que s'ho van emportant tot per sota? El Joan és com els peixos d'aquests que van per sota i no et deixen res. Vinga, Borja, com calma!